Benvinguts, benvingudes, una vegada més, un dilluns més, tornem a estar aquí, a Enigmes Pendents, dins el meu canal de Jacint Casademont aquí a Twitch. Estic amb la llum apagada encara. I res, ha acabat l'episodi de Crims, o sigui que passarem a comentar-lo. Però per comentar-lo tinc que buscar una companyia que sigui bona, una companyia que sigui agradable, una persona especialista en el true crime, ja que té un podcast dedicat a això, que és ni més ni menys que el meu estimat amic Xavi Gorro. Benvingut, Xavi. Hola, què tal? Molt bones. Doncs molt content d'estar una vegada més aquí per parlar d'aquest segon capítol de Crims, que, bueno, ha estat força bé. Primeres reaccions, comencem llarg, per aquí. Llarg, sí. Llarg, avui llarg, eh? Però bé, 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 bé. Més que un crim, avui serà una telenovela, això. Sí, sí, sí. A més té component internacional i tot. Sí, però més que res per la quantitat de gent que apareix, eh? I tots relacionats entre ells, el cunyat i l'amic, i un que és un però no és ell. Avui semblava això, semblava una telenovela venezolana, mai millor dit, o colombiana. Mai millor dit. Colombiana, mai millor dit. Colombiana, un lloc que sí, sí, mai porta problemes, eh? Colòmbia mai. A Colòmbia mai hi ha lius ni coses rares. També comentar, t'ha agradat més aquest capítol, l'anterior? Home, a mi em va agradar més l'anterior, eh? Sí? El del senyor Piris, sí. El d'avui està bé. L'únic que el d'avui, bueno... A veure, és un crim típic de... pel·lícula, potser, no? De CSI, diguem. Sí, no? Sí. Un senyor que no tenia enemics, un senyor a veure, amb una feina bona, un empresari d'èxit, diguem, que és assassinat perquè un treballador té por que el facin fora, perquè tampoc sabia que el farien fora, que segurament sí. Sí, bueno, en el podcast sí que t'ho deien, que ell sabia que el fotien fora i per això ho va orquestar tot. T'he de dir una cosa, tu estàs relacionat amb el món de la música, i tu saps que en el món de la música, el bateria i el baixista sempre són raros. Sobretot el baixista. Sempre. El baixista, és que un tio amb quatre cordes només pot portar problemes. I en canvi, dins el món empresarial, tothom sap que els tios que es dediquen a fer audiovisuals o comunicació són els raros de l'equip. Vaja, però jo estic ficat amb les dues coses. Doncs, amic, tens possibilitats de ser l'assassí. A cas Santaló, m'encanta que sigui Santaló perquè resulta que el van matar a un carrer que no era el Santaló, però la premsa va decidir que es deia així. Molt bona nit, ja comencem a tenir gent saludant per aquí, benvinguts. Aneu comentant, que us ha semblat el capítol d'avui, que ho anirem comentant entre tots nosaltres. Tu coneixies el cas, Xavi? Coneixia el cas, sí, no, bàsicament del podcast de Crims, eh? Però que havia escoltat el podcast abans. Però abans que ara vull dir una cosa, no sé si hi ha cap barceloní que ens estigui escoltant, però fa molta ràbia la gent de Barcelona, Barcelona que parla això, Travessera de Gràcia amb carrer Santaló, o Meridiana amb Gran Via, no sé si es toquen, eh? O Diagonal amb Aragó. No sé on està això, o sigui, no m'atabali. Jo no dic carrer, en el cas Figueres, carrer Nou amb Font Lluminosa. Bueno, a Figueres el que diem és allà on hi havia el Telepizza, i ja ens queda clar, anem diferents. També, Tu el coneixies pel podcast, jo també el coneixia pel podcast. Sí. Podcast doble, molt recomanable, en Gorro se'l sent molt fluix en comparació amb en Jacint, perquè això va per importància. Clar, jo sóc un mindundi aquí. A veure... Tot i que abans era el seu jefe, ara ja no sóc ningú. Estàs a top, eh? M'abaixaré jo una mica per compensar. Ja m'acosto el micro, si voleu. Ja tinc un micro aquí de... Trist, perquè aquest cop no hi surt fauna calavèrica. Home, les pintes que tenien els sospitosos... entre un calvo, un coletes i... A mi, tu ets un amant del cinema bo, diguem. Sí. Un senyor... així sud-americà, amb pintes sud-americanes, amb el cabell llarg, segurament pendiat enrere, i una Harley Davidson, no et recorda una sèrie de Lorenzo Lamas? Oh, Renegado. Renegado, exacte. També s'ha de dir que he llegit un comentari que m'agrada molt, que deien que pel retrat robot semblava el pare a la Mulan. També, sí. I l'altre, el que tenia el cap així com quadrat, a mi em recordava molt a un dels malvats Spider-Man, que és Cabeza de Martillo. Ah, no el controlo, aquest no el controlo, però el buscaré. Bé, tenim això, el cas Santaló, que bé, cria bastant l'atenció perquè això va ser els 2000 i... 2009.
per llavors es veu que no es portaven les katanes com ara a Barcelona, encara anaven amb pistoles, que és una mica d'anar traçat. A mi em fa molta gràcia, aquí no ho diuen, però en el podcast sí que diuen la marca de la pistola, que és una pistola marca Daewoo. Que dius, Daewoo no feia cotxes i aires acondicionats? No, també fa pistoles. Perquè són silencioses, com els seus aires acondicionats. Sí, exacte. M'ha fet molta gràcia, el pistoles Daewoo. Dic, hòstia, a mi... d'aquí a poc, pistola Seat. Seat Mata. Factoria de Martorell. Seat Mata, sí, exacte. Factoria de Martorell. També comentar que l'assassí, tampoc surt aquí, però en el podcast sí que surt, diu que la roba li van deixar, li anava gran. Sí. Per això semblava més corpulent del que era, diguem. Sí. Que estava cagat de por, això tampoc s'explica gaire aquí, en canvi en el podcast ho expliquen bastant, que era un tio que necessitava la pasta i tal, i que no sabia què anava a fer tampoc, que una mica el van liar, miliar. Sí, és un home que es veu que no és un sicari professional, no sé, no conec cap sicari professional, però clar, si tu vas a matar algú, siguis un professional, el que no fas és agafar, llançar la pistola en el primer container d'obra que trobes i després llençar-la passa muntanyes. A veure, no, com a mínim, sí, l'has de llançar, però no allà, llença-la més lluny, agafa el cotxe i marxa. Clar, això ja et dona que el senyor no era gaire professional. I també, tampoc ho diuen aquí, però sí que ho diuen al podcast, que tapava la pistola amb el mundo. Això ja és de ser sospitós. Exacte, és el que volia dir. Allà sí que es comenta allò del diari, aquí no es comenta gaire allò del diari, passa bastant desapercebut. Clar, aquí sí. També s'aposta més per les coses més visuals, com per exemple, que tots ens hem cagat amb la columna. Sí, sí. Sempre hi ha una columna que molesta. Si això hagués el CSI, tindrien un software que en veritat fa veure el que hi ha darrere la columna. Però clar, com que són els Mossos d'Esquadra, no hi és això. Mira, però bueno, van anar allà i van descobrir que hi havia una cabina telefònica. Oh, la cabina n'hem de parlar perquè aquí a Figueres s'ha sigut notícia aquesta setmana, les cabines, i crec que... Per aquí al xat comenten, va ser en aquest podcast quan diu que li tenia que dar una vuelta? Sí, que aquí és quan la jutgessa diu, què significa dar-li una vuelta? Exactamente. I quan li va explicant, li diu la jutge al final, però així matar-lo, com lo llamáis? I diu, dejarlo muñeco, em sembla que era. Dejarlo muñeco, sí. I per aquí també apunta una cosa molt interessant, que és el tema de les càmeres. No sé tu, però jo només he vist píxels. Bueno, clar, són càmeres de videoseguretat. I a més, són càmeres que segurament estan dintre de l'establiment, que hi ha un vidre pel mig, que segurament el vidre, com que està dalt, el vidre no està tot l'onet possible, i això dificulta també veure el que ha passat. Però bueno, es pot deduir, suposo que... O sigui, potser no es pot veure la persona exactament com era, però sí que pots fer això, un retrat robot, més o menys. Bueno, el retrat robot sobretot va sortir del testimoni d'una testimoni que hi havia allà, que va veure com el tio estrella el passamuntanyes abans seu. Sí, sí. O sigui, sí, sí. Aquests assassins jo crec que han vist moltes pel·lícules per preparar-se, però no han acabat d'entendre el funcionament. Perquè tu ho has apuntat. Si mates algú, no tiris la pistola ja, el carregador aquí, el passamuntanyes aquí, perquè estàs donant masses pistes, amic. Igual que allò de trucar-se entre ells. Sí, escucha, que resulta que jo sé quin ha matat, que lo sé. Que us estan punxant els telèfons, per favor. Si us estan seguint la pista. Sempre hi ha un llest, o sigui, sempre hi ha algú que es vol passar de llest o dir, jo lo sé todo, I clar, és quan et pillen. Clar, quan hi ha molta gent implicada pel mig, perquè en aquest cas hi havien implicades, que això en el podcast està més desenvolupat, fins a 11 persones, doncs clar, la cosa es complica. Perquè contra més gent sap una cosa, doncs més fàcil és que algú se li escapi a algú, com és en aquest cas, no? Que per una tonteria, doncs s'acaba sabent tot. Bueno, és que en el podcast també s'explica molt bé que una mica es va destapar tot en una conversa telefònica perquè una parella de no sé qui va amenaçar el seu marit que si seguia picant-la o no sé què, aniria als Mossos a dir que ell era l'assassí, que dius, hòstia, tia... Sí. No, sí, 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 per sí, telèfon sí. No. Si mateu algú, contra més gent ho sàpiga millor. Exacte. Menys gent ho sàpiga millor. Sí, si no... us ho guardeu una mica. Us compreu un diari i apunteu al diari el que sigui, però no ho deu esbombant. No ho deu. No. Bueno, tampoc apunteu al diari perquè després pot ser que entri la policia a casa vostra i llavors sàpiguen tot el que vau fer i això ho faci que aneu a la presó, com va passar a certes persones
que planejaven l'1 d'octubre. Ah, és veritat, sí, les Moleskines. Però està clar, Moleskines és massa qualitat. Si ho apuntes amb un diari barat dels xinos, que el tio se la va avui i es desfà directament, no tens aquest problema. Tinc una gent de Moleskine, jo. Per aquí apunten, bona nit. No sé si ho heu comentat, però comparat amb altres crims que ens han relatat, l'he trobat un capítol fluix sobre la trama. Segueix sent una barbaritat, però sí, sempre és una barbaritat perquè sempre maten gens. O sigui, sempre serà brutal. Que també hi ha hagut molt de merder al capítol anterior perquè van dir que es tractava molt frivolament el tema de la violació. No sé tu què em vas pensar. Que ho tractava molt frivolament qui? Que a Crims es va tractar el tema de la violació i tot això de manera molt frívola. Jo trobo que va ser bastant acertat el retrat. Bueno, clar, qui parla del tema és la policia, bàsicament. Són gent que estan acostumats a veure aquestes coses i, per tant, jo crec que aquests temes els tracten de manera molt frívola tots. Jo, de l'altre cas, el que vaig trobar molt frívol és de la manera que tractaven aquella senyora quan explicava que l'havien violat. Sí. Que anava al metge, muy bien, senyora, muy bien, muy bien. Això sí que és frívol, no com tractava, a veure, doncs un policia ho tracta com un professional, no? Que per tu pot ser un drama molt gran, però ell segurament ho veu cada dia tres casos iguals i, per tant, per desgràcia, ja ho té com una cosa més en el seu dia a dia. El problema és això, que un metge li digui, m'ha passat això, i digui, muy bien, muy bien. Sí. Proceda. Clar, bueno, sí, perquè està obligat, no?, pel jurament hipocràtic que té que servir per ajudar... Clar. Per aquí comenten coses que tu, que has estat atents, s'ha de dir que en Xavi sempre pren apunts a tots els capítols de Crims. Home, mira, té la llibreta. Quatre pàgines. No és molt esquina. Diuen que tot el tema portuari, quina relació té amb tot plegat? És que això no m'ha quedat clar. O sigui, la cosa és que hi havia un dels implicats treballaven al port i per això, o sigui, treballaven al port i el telèfon d'empresa... Era el del port, però no crec que vagi més d'aquí. En el podcast, això que és el podcast, parlem molt del podcast perquè el podcast, com dura més estona, hi ha més material. Tampoc queda clar quina relació tenia el tema portuari, el senyor aquest que tenia un telèfon del port, amb el cas. No sé, no queda clar. El que sí que és molta casualitat és el tema de l'atemptat. Sí. Que el senyor aquest, en Félix Martínez, i el nom, clar, el senyor diu Félix Martínez Tourinho, el van matar això el 9 de febrer del 2009 a les 8 del matí. ETA va cometre el mateix dia, poques minuts després, un atemptat a Madrid, i el seu nom corresponia amb el candidat del PSOE a Galícia, que les eleccions gallegues eren dintre de pocs dies, que també es diu Emilio Pérez Tourinho. Clar, el primer que et penses, el primer que es va pensar la policia molt encertadament, és que allò era un atemptat terrorista. Perquè és el modus operandi que feia servilleta moltes vegades, que era un tret a la nuca i se'n anaven. No, ja, clar, els terroristes ETA ho feien millor perquè no els enganxaven gairebé mai. Sí, no anaven tirant les proves por ahí, com a mínim. Era una mica més curosos. No, aquí és sí. Això, clar, jo entenc que vulguis matar una persona i agafis una persona que tens mínima relació a través d'un contacte i tal, i que tu li encarregues una feina, li dius que li pagaràs 12.000 euros, no li expliques què és fins al mateix dia que li dius surt i dispara. Però clar, després passa el que passa, que apareixen gent que no és gaire professional. Després m'ha agradat que els Mossos s'han una mica desesperat perquè diuen, vale, aquest senyor que han matat, qui collons és perquè tothom el... Bueno, perquè el vulguin matar. I ho deien com amb ràbia, com és que estava net, és que no havia fet res turbi, és que era la persona perfecta, com, joder, tindríeu que estar contents que hi hagués gent així. Gent normal, exacte. Clar, és que sembla... No, sí, era la típica persona que arribava, ho han dit, que arribava a la feina a les 9 del matí i se'n anava a les 9 de la nit, se'n anava a casa seva i com a molt a dinar amb un amic, res més. Per tant, diguem que era això, era un bon tio, diguem. Ah, per aquí el xat segueixen comentant, jo crec que el capítol anterior va començar molt fred, amb molta tensió i ens esperaven que fos un mòbil diferent, veient com va acabar tot junt. No esperàvem que hi hagués un xivatasso i que fos la cosina. Doncs cert, allà es va trencar una mica la màgia amb el xivatasso, aquí no ha passat... Bueno, en part sí que ha passat així. Bueno, en part. Bueno, aquí també hi ha un xivatasso. Sí, involuntari. Però hi ha un xivatasso perquè la senyora truca a Unión Fenosa, no? I descobreixen que és molt... Unión Fenosa és la Turgia o l'empresa de llum o de gas. Molt trist, perquè segurament va trucar per queixar-se per alguna cosa i que et pillin per això, perquè truques a una companyia per queixar-te d'algú o per preguntar alguna cosa d'alguna factura i te pillin per això.
molta mala sort. Aquí també comenten, crec que el fet que fos telèfon d'empresa no porta res. Bona nit, Echenique Wills. Per quina raó va tornar la dona des de Colòmbia? Que... Aquesta és una altra. Per què torna de Colòmbia, amb el bé que estava a Colòmbia? Bueno, no. Tampoc ho sabem, el bé que estava a Colòmbia. Bueno, s'ha de dir que en el podcast també ho expliquen, que les altres dues persones, el Said o l'Òscar i en Jader, són extraditats, els extraditen. Sí. O sigui, ells es queden a Colòmbia, però després, quan es veuen que estan implicats en el cas, el govern colombià l'extraditen. Per tant, si aquesta senyora no hagués estat, igualment l'haguessin extraditat perquè era culpable o col·laboradora, com a mínim. Per tant, aquí en el programa no s'explica, però en el podcast sí, que el govern, o sigui, el govern colombià els extradita a Catalunya perquè són, bueno, són... Una mica peces. Sí, una mica... Clar, no sé si vosaltres heu tingut també el dubte, que havia, primer hi havia tres persones que eren els tres així sospitosos, sí. Que eren Jader, en Said i l'Òscar. I que després resulta que en Said i l'Òscar eren la mateixa persona, que era el quillo de la Harley. En Lorenzo... El renegado. El renegado, exacte. Que la moto més no era seva, no? No, no, és que ho tenien tot, o sigui... Però el bo és que cap d'ells havia tocat cap crim major, tot era, havia sigut tràfic de drogues... Sí, purs petits, i sí, era gent que no s'adicava, no eren sicaris, diguem. Però i tornem a lo mateix, es nota que no són professionals perquè arribem al tema cabines telefòniques. Amics, no utilitzeu sempre el mateix telèfon no sé quantes vegades perquè despertareu sospites. Diu que en un sol dia van tenir més trucades que en tota una setmana entera. Bueno, i un telèfon el van fer servir només per trucar el telèfon que compra l'Òscar o en Said, un telèfon que només el fa servir per trucar en Fèlix per al tema del cotxe. Dius, home, no facis això, tio. Que això també és un altre, o sigui, tio, jo entenc que vols establir contacte amb ell per tenir-lo controlat i de més, però no pot ser que el truquis cada dia no sé quantes vegades i t'apuntis amb la seva dona que està sopant tranquil·lament a un xino i, hola, ¿qué hace? Venimos con un amigo aquí a hablar, ¿qué pasa? ¿Podemos sentarnos? No siguis pesado. Estàs tirant proves, o sigui, estàs facilitant molt les coses. Per aquí comenten, crec que em podria fer amic del mosso Calvo en Perilla i Arracada, cert, fans, molt fans. Fan mosso Calvo en Perilla, sí. Sí. Vull saber com es diu el seu grup de heavy on tocava quan era jove. Rigor Mortis, alguna cosa així? Després, el podcast diu alguna cosa sobre l'assassí tenir antecedents? Mira, ho estem comentant ara. Hi havia tres persones en els dos cotxes? Això tampoc m'ha quedat superclar. Sí, no? No queda clar. En teoria, sí. Bueno, clar, podem pensar que hi havia quatre perquè no sabia, en principi no sabem que si en Said i l'Òscar eren la mateixa persona, però sí que ho són. I llavors, sí, hi ha en Jader, que és el propietari del C4, ¿vale? Que és el que marxa direcció Besòs. Hi ha l'assassí que puja al cotxe per marxar, però no puja en aquest cotxe, sinó que puja amb el Pathfinder, amb el Nissan aquell, amb el 4x4, i després, en el cotxe, el que no queda clar és amb quin dels dos va una altra persona. Bueno, vale. Tampoc queda gaire clar perquè les càmeres tampoc ens ho deixaven gaire clar i em dic que eren megapixelades i... Però com que abans sempre hi ha hagut dues persones en un cotxe, per tant, sí. Fa entendre que en un cotxe anava un i amb l'altre anaven dos, diguem. També comenten, per què parla del Said però l'assassí no se sap si té antecedents? Potser no es menciona perquè no en tenia. Segurament no en tindria. Clar, jo suposo que quan vas a buscar un assassí així a sueldo, vas a buscar algú que no tingui antecedents i aquest senyor potser era això, algú que necessitava diners ràpid i va dir, què puc fer per guanyar diners ràpid? Vull matar algú. Sí, en el podcast s'ho expliquen bastant clarament, que em sembla que el van a buscar i li va dir, mira, tinc una feineta, són 12.000 euros, t'interessa? Ja t'explicaré què és. Però, bueno, el que tu dius que busques gent sense antecedents sol ser fals, perquè crim hem après que normalment els sicaris, com que són sicaris, tenen experiència prèvia i contrastada. Aquest no la té. Aquest van, jo crec que van errar una mica el tret. Comencen a investigar el tema i ja veuen que el tio aquest, el mort, era un tio bastant recte, que tenia bastanta bona fama. En el podcast també s'explica bastant que va començar... em sembla que era atenguent a l'entrada d'un hotel i va acabar sent director d'hotels i ja va passar en menys de 10 anys a ser el director de la Fira de Barcelona, o sigui que ojo, cuidado el senyor. I després descobrim això, que el tio havia començat a fer retallades de personal
perquè tota aquella gent que no fos productiva o efectiva una mica se'ls petava, amb bones maneres. Quis, perquè, clar, és que hem de recordar que el senyor Jorge Andrés, no, sí, Jorge, no, Manuel Moreno Blancas, el tio que treballava a l'empresa i es dedicava a robar material per fer feines seves. Clar. Hòstia, aquesta pregunta em sembla superinteressant. Si no hagués estat per l'anunci al cotxe, com s'hauria fet el sicari per acostar-s'hi? Saps que ho vaig pensar quan escoltava el podcast? Home, suposo que hauria buscat alguna altra excusa. Des de coincidir en el bar, que tampoc té gaire importància això, perquè no hauria sigut millor no entrar en contacte? Clar, és que el més lògic hagués... O sigui, si tu treballes amb una persona, és fàcil saber quan entra, quan surt, seguir-la, saber on viu. I a partir d'aquí, doncs, li pagues a algú perquè es dediqui a vigilar-la. Res més, sense establir contacte amb ell. Doncs si estableixes contacte amb ell, no només amb ell, perquè estableix contacte amb ell i amb la seva companya i amb un amic seu. Que aquí podem veure que potser el senyor aquest, el senyor Fèlix, era potser massa bona persona perquè no sospitava de ningú ni de res. En canvi, amb la seva dona, com el seu amic, em sembla que es deia Javier, sí que diuen, escolta, aquest paio és una mica raro, no te'n refiïs. I ell, en canvi, doncs no veu en cap moment que el colombià, que l'Òscar, sigui un pesat, que era un pesat, diguem. Sí, bueno, devia ser d'aquells que, no sé, que saben guanyar-se la gent molt ràpidament, sí. Si no, és que no té cap tipus d'explicació. Exacte. També apunten aquí que durant la investigació dels Mossos el que van fer va ser recrear l'escena del crim, com va succeir, la recreació tal qual, però que van utilitzar una tecnologia que jo he definit com la tecnologia dels Sims. Bastant cutre i salxitxera, que és el que passava pels informatius en aquells moments. Clar, estem al 2009, a veure. Que fa relativament poc, però clar, no hi havia la tecnologia que hi ha ara. Perquè la tecnologia, em dic, en 11 anys ha avançat molt. Sí. Per exemple, no hi hauria cabines, com passa actualment, que ara ens les volen treure aquí Figueres, que això farà que no puguem resoldre molts crims. Però algú ha trucat en els últims 10 anys a través d'una cabina... Un assassí. Que ho digui el xat. Anava a dir, és un assassí segur. I si algú feia com un amic que quan sortia de festa per Platja d'Aro atrencava les cabines amb una moneda de 5 cèntims i després anava la setmana següent a les atrencades i es treia diners per passar tota la nit, que també ho digui. Jo no, un amic. Vale. Per aquí, robar telefònica no és un delicte. Per aquí hi ha un tal Llobarro que està dient que el caporal Madurell... Arresta'm, sisplau, que l'ha posat molt catxondo o catxonda, no sé què és. Qui és el caporal Madurell? El calvo, un penilla? Suposo. Perquè aquest tio era, bueno, ídol. Bueno, ni trapero ni hòsties, aquest tio. Que no ho hem comentat, amics, que ha tornat Maica Navarro, la que ha comès més crims contra la llengua a la història del programa Crims. I després es fiquen amb la nit més fosca perquè diem vampiro. Sí. Ens insulten. Tenim com... 20 comentaris dient sou uns desgraciats, no cuideu el país perquè heu dit vampiro. I Maica Navarro, bueno... Bueno, s'ha petat la llengua amb 8 possessions diferents al Kama Sutra. Bon dia, ja està. La cagada de la Maica també. Els Mossos d'Esquadra, capficats, intentant centrar-se, hem de tirar endavant la investigació. I de cop i volta surt Maica Navarro i diu... Ja tenim portada, amics. Tinc aquest print que serà la portada. És un print, una foto. Sí, captura de pantalla. Però si ets periodista de veritat, en dius print. Un print és una captura de pantalla. No, diuen que el Madurell és l'altre. El morenet, amb barbeta, no el calb. No, home, no. L'ha posat catxondo o catxonda, ja et dic. O sigui, el que sigui. Que cadascú es fiqui catxondo. Digues. Cantant de Pantera. Propaganda de La Vanguardia TV3, no? Pues sí, home, ja sabem que La Vanguardia no es paga sol, amics. La paguem entre tots. Bueno, te la regalen a l'autobús. Exacte, per què? Perquè l'has pagat amb els teus impostos abans. Exacte. Perdó, no print, no. Printer, perdó. Ah, sí, printer. El grup Godó és el Big Brother. Per descomptat, amics, avui estan de luto perquè han detingut el senyor Bartomeu. Espero que l'últim capítol de la temporada sigui cas Barçagate. No dona això, vols dir. L'últim capítol de la temporada serà el... És que jo no ho sé. El de la Guàrdia Urbana.
no s'acaba mai, perquè ara segueix. Perquè el crim de la Guàrdia Urbana cada vegada segueix amb notícies noves. Perquè avui han canviat de presó a la culpable, com es deia, la senyora culpable, que ara no me'n recordo com es diu, l'ha canviat de presó perquè es veu que tenia pollos dintre de la presó on estava. Tindria el nom que li dona l'impressió d'un fotograma. Òscar, bueno, Martín, no seràs policia, no? O treballes al grup Godó. Exacte, una de dos. Si treballes al grup Godó, jo... Enxufa'ns. Sí. Sóc amic de Jordi Basté. No comencem amb l'anècdota, que no acabem la nit amb això. Rosa Peral, exacte, és que mai en surt. Recordeu que el que esteu mirant però no esteu comentant, que primer us heu de registrar aquí a Twitch i després marcar seguir, que és el cor que hi ha sota la pantalla, i podeu comentar aquí al chat. Nen, no fumis, sempre fumo, perquè dona més de novel·la negra. Què més tenim? Tenim això, tenim el senyor que ha d'anar al Lió perquè no comprar les napolitanes, que seria lo típic, sinó per confirmar que foten fora aquest senyor, i de cop i volta hi ha moltes presses, tot s'accelera, jo crec que en part la cagada és això. També ens expliquen al podcast que es van quedar a dormir a Barcelona Ciutat, i el detall que a mi m'ha matat ha sigut que l'assassí, abans d'anar a matar, ell paga el pàrquing allà a Tocateja de... Escolti, quan li dec... Pa què? Dius, pues si vas a matar... També, és que has de saber... I no entris mai a un pàrquing, perquè un pàrquing et registraran la matrícula. És que en un pàrquing sempre hi ha càmeres, i el 2009 ja passava que quan traies el tiquet et feia una foto de la matrícula, que és el que passa ara també. O sigui, no fiquis el cotxe a un pàrquing, fiquen al doble fila i se l'emporta la grua, mala sort. És que és això, o sigui, són cagades que et demostren que realment... Són petits errors, això, que gent que no és professional. O fes un duplicat de la matrícula, fiqui una matrícula falsa, no sé. Igual però... que no, si aneu a matar algú, no aneu 5 persones. O sigui... Això és que anaven 4, o sigui, 2 per cotxe. És que és ser molt loco, o sigui, en solitari, els assassins van en solitari. També t'he de dir una cosa que ho he apuntat al xat, jo m'acabo de desinstal·lar l'aplicació de Wallapop perquè he vist que això de vendre coses a segona mà no porta res de bo. Mai aneu sols, no, i això no és broma, mai aneu sols a buscar, si no coneixeu a la persona, diguem, o no teniu referències a la persona. I si sou de Figueres, encara menys. Perquè no paren de comentar, el xat està molt loco avui. No creieu que l'últim cas serà un cas no resolt com el d'Helena Jubany? És que aquí, a Catalunya, hi ha pocs casos no resolts. No, perquè els Mossos... Els Mossos són bona policia. Els Mossos rebenten ulls, però resolen casos, ho compensen. No els cremeu furgonetes, per favor. No, era la Guàrdia Urbana. A la Guàrdia Urbana sí. Que els follin, home. Per qui ens han apuntat? Aquest xat està sent intervingut per la Brigada d'Informació dels Mossos d'Esquadra. Fitxeu-nos també, si estem intervinguts ja. Jo he de dir que jo vaig intentar estudiar dret, ho vaig deixar perquè m'avorria, però jo volia ser, com ho diu, analista de sistemes, l'FBI i la CIA tenen una cosa que es diu analista de sistemes, jo volia ser això. I per això vaig estudiar dret, però vaig veure que no era el meu. Ja s'ha acabat fent un podcast d'èxit de True Crime. He acabat fent un podcast de True Crime i fent pàgines web. Bueno, però està molt bé, és una feina molt respectable. Igual que la prostitució o el tràfic de drogues. Tothom es guanya la vida com pot. Total, que tenim que segueix d'investigació, ho tenen bastant apamat qui deuen ser els responsables, comencen a punxar telèfons, descobreixen que els presumptes autors han fotut el camp, tiren del xivatasso que se li escapa a la senyora per telèfon, ja estan a punt de resoldre-ho, aquells tornen cap aquí perquè els foten fora del seu país, i aquí ja ve la detenció. A mi m'agrada la tensió que han intentat crear amb la detenció quan ja estava tot venut. Hey, però el loro, que la detenció ha estat per part dels Mossos d'Esquadra a Madrid. Clar, sí. Jo crec que no van així. O sigui, per cert, aquí l'Asturbeje diu que si en aquest programa es posa metal. Perquè com bé sabeu, a la nit més fosca tenen vetat el metal. I aquí no podem ficar música perquè Twitch en general té vetada la música, però bueno, jo seguiré insistint. També ens comenten per aquí, això m'ha agradat bastant, com era, però a veure, de què busqueu feina? Quina formació acabada teniu? Jo no tinc formació d'aquest tipus.
Jo... Tu tens un podcast d'èxit. Jo tinc un podcast d'èxit. I faig pàgines web. Pitu Hype, hola, molt bones. Xavi Gorro, futur gamberro. Xavi Gorro, usuari de Linux. Xavi, no, ets l'estrella al xat, xaval. Faig servir Mac, no faig servir Linux, tot i que abans feia servir Linux. Linux és per friquis. Sí? Linux és per friquis, tio, no em fotis. Tu no consideres friqui, doncs veig. No. Vale. He tingut ordinadors amb Linux, però és un follon, perquè t'equivoques d'un comando i explota allò. També apunten que li faltava llançar el DNI durant la fugida per desfer-se les proves. A mi m'ha recordat molt a la primera Torrente que tira realment el DNI o se li cau. Aquest... Qui és més, quan se li cau li diu, però què haces? Que estàs deixant huelles. Aquest és el nivell. Sí. Sí. Que m'has recordat el capítol. I després, digues. L'important, no sé si no has de comentar, el tema de la detenció dels Mossos d'Esquadra a Madrid. Que és el que deien en el xat, ho deien, que hauria de ser això, la Guàrdia Civil o la Policia Nacional. Però jo crec que la detenció, jo crec per tema, no sé com funciona, si tenim algun policia en el xat que ens ho expliqui, però per tema competencial, la detenció sí que la faria o la Policia Nacional, en aquest cas segurament, o la Guàrdia Civil, però qui dirigiria l'operatiu per temes que coneixien com funcionava tot i que eren els culpables i que eren els Mossos d'Esquadra. Que això a vegades passa, que en un operatiu policial els cossos col·laboren entre ells i el dirigeix, aquí, si és un cas que investiga la Policia Nacional, doncs els Mossos efectuen la detenció, però la direcció la porta algú de la Policia Nacional del lloc on s'ha dut a terme la investigació. Jo crec que allà passa això. Si no, hi ha estructura d'estat. Clarament. Independència ja i tu, anem a conquerir Madrid. Mira, aquí ens dona una pista. Molt Madrid, però estava gravat a la Pau. No hi havia pressupost. Home, és que la Madrid fa pal. I clar, això devia estar gravat ara. No està gravat fa molt de temps, aquest programa, entenc. No. Hi ha finament perimetral. A veure, Xavi, perquè tu no vas voler, però jo vaig pensar que feien un càsting per participar aquí a Crims, per fer les recreacions i tal, i no et vas apuntar. Sí. On? No ho vaig veure. Sí, t'ho vaig passar, aquest estiu es va gravar. Jubarro, no seràs un de l'equip de producció que tinguis tants detalls? Perquè ja saps que estem aquí disposats a participar al vostre estimat programa. Gratis, si cal, eh? Home, tot sigui per compartir amb vosaltres aquest bonic títol que és Crims, que el portem al cor. Jo tot per una idea de Thor amb Carles Porta, el que sigui. Oh, hem de fer-li pressió perquè volem pel·lícula documental de Thor ja. Anem avançant, ja estem arribant a la detenció, el judici és bastant ràpid, les proves són bastant concloents, el culpable admet que és el culpable, últimament tots els culpables ho admeten, estem perdent la màgia. Clar, però per què si sempre l'acaben pillant? O sigui, per què? No, o sigui, entrega't. Xavi, l'has cagat perquè en Llobarro sembla que sí que té contactes dins de Crims i diu que si és gratis que pren nota. Bueno, a veure, gratis. Uns dònuts o alguna cosa. Que és la corpo, no? Ja calés per tothom. Allà hi ha els diners de tots, eh? No és com Ràdio Vilafant, eh? No. No és com el meu Twitch, que vis a les engrunes. Bueno, tu vius, jo vinc aquí gratis, eh? Ah, bueno, però quan acabi la temporada hi haurà un sopar al McDonald's a un euro de... M'agrada. Que és el que ens podem permetre amb el que estic guanyant actualment. I arribem al final, això, judici, tenim els culpables bastant clars, i s'ha acabat el cas, no hi ha més. No sé si hi ha algun aspecte que vulguis destacar del cas en concret. Clar, vull destacar sobretot el tema judici, podem parlar-ho, no? Que com sempre hi ha les dues versions. Una persona que diu, sí, jo era l'autor intel·lectual, diguem, però en veritat no el volia matar, només li volia fer un susto. Només el volia espantar, parlem bé, perquè després ens critiquen, només el volia espantar i, en canvi, vaig contar amb una persona que era un psicòpata i el va acabar matant. I l'altra persona diu, no, perquè m'estàs dient, tu vas dir que el volies matar i jo vaig fer el que tu m'has dit. Diu, no sé què li va dir, mírate debajo y ten lo que tengas que tener para reconocerlo. És sempre, no les dues versions, jo no volia fer tant i va ser l'altra persona qui ho va fer. I l'altre dient, no, jo vaig simplement complia ordres. Això no et fa més menys culpable, eh? Sí, bueno, i després ve això, que aquí no s'hi fica gaire al dit, però la conversa entre la jutge i un dels
presumptes culpables, que tota l'estona era això, que li expliqués el llenguatge perquè aquell anava dient, sí, un susto, què és un susto? Sí. Dale la vuelta, què és la vuelta? Dejarlo muñeco, què és un muñeco? Això en el podcast dura més la conversa, l'explicació dura més. Que és real, això, la conversa la fiquen tal qual. La conversa real, exacte. Clar que dius, hòstia, és això, què vol dir? Que dejarlo muñeco, potser ja s'entén, però que darle un susto, què és dar un susto? Clar, però doncs, potser fotre-li dos hòsties i ja està. Bueno, ja, a veure, que espantar-lo no el volien espantar des del moment que tu borres el número de sèrie a la pistola i, de més... Era una pistola, que això en el podcast també s'explica, que una pistola que estava inutilitzada, que el que fan és reactivar-la, que no sé com es fa, però una pistola potser que estava de fogueig, que la... no sé, doncs que la desbloquegen, diguem. I això en el podcast també està explicat. Quan millor o pitjor és el podcast comparat amb el programa de televisió? S'ha de dir que, tot i que som semblants perquè tracten els mateixos casos, jo sí que veig una diferència molt gran. Quan t'ho expliquen per ràdio, t'estan explicant un conte. I aquí jo crec que és més quasi un videoclip fins a cert punt, perquè aquí tiren molt de la imatge, com és lògic i normal. Jo trobo molt ben fet que s'adaptin al format amb el que treballen, que és el televisiu. Però la història pel podcast, Carles Porta té una sèrie de manies o tics que és anar tirant endavant i endarrere i anar-te dient, fixa't en això que després tornarà a aparèixer. I a més que hi ha moltes més recreacions, es falsegen diàlegs basats en fets reals, com ja sabeu, i fins i tot es fiquen talls del judici o de tot el que tinguin gravat que puguin utilitzar. Jo sóc més fan, potser, de la ràdio, però he de dir que el treball que fan amb el pressupost que deuen tenir per televisió crec que és un treball molt i molt bo. Jo compararia el podcast amb... O sigui, què és millor, el llibre o la pel·li? Depèn. Sí. Hi ha vegades que la pel·li és millor que el llibre i hi ha vegades que el llibre és millor que la pel·li. El podcast és millor la nit més fosca de carrer. O sigui, no escolteu crims, escolteu la nit més fosca en el podcast. La tele està molt bé. No, però en sèrio, el problema és el podcast potser és per un públic més fan del sí. True Crime, no? De gent que vol saber més el detall, perquè entra molt més en detall i això hi ha les reproduccions de les converses, hi ha més tema judicial, que potser el programa cansaria i en canvi en el programa de televisió és per tots els públics. Potser. I també s'ha de dir que, clar, en el podcast Carles Porta és el narrador i sí, ell t'acompanya, no. I aquí és simplement una mica la dimensió desconeguda que et dona al principi i al final. Sí, exacte. I poc més. I una de les gràcies i virtuts que té Carles Porta, a banda de saber jugar narrativament amb els fets, el que fa és que sempre té molta retranca i deixa anar alguna patadeta cap a Espanya. Que això a TV3 no passa. En el podcast. Bueno, sí sempre sabem. Diu, ja hem vist com ha evolucionat Espanya, no sé què... No sabemos què passa en Catalunya. La tele és més mainstream, sí. És més procedimental? Sí. El podcast és més procedimental. Podcast, sí. Sí. Sí, sí. Però hi ha massa... És més per fric, diguem. És més per fans, el sí. podcast. Si ets amant de novel·la negra, t'agradarà més el podcast, sí. I si ets un consumidor de televisió, tot tipus de formats, t'agradarà més la tele. O sigui que sí. Està molt ben portat, o sigui, no ens queixem, sí. Ni molt menys. Però si t'agrada més els podcasts de crims, La nit més fosca. Bueno, busqueu-ho, La nit més fosca, el trobareu a iVoox, el trobareu a Spotify, té milers d'escoltes, és una brutalitat el que fan aquests nanos, i val molt la pena. Crim tria els casos a La nit més fosca, Olof Palme, l'últim. Sí, és sí, veritat. Sí, és veritat, és veritat. Però s'ha de dir que em trec el barret davant del que fer crims amb el podcast aquest de l'Olof Palme i a més, eh? Bueno, nosaltres, a veure, perdona, que estàs insinuant. Que ha fet un treball que és immens, tot i que vosaltres ho vau fer molt bé, però esteu reduïts a una hora, ells poden dedicar-hi més estona, i es nota. Sí. Tinc un company de Colòmbia a la feina, i quan li diuen lo de la vuelta, ens deia que no és només espantar. La nit més podcast, també. Més podcast, exacte.
Ja anem acabant, perquè tampoc hi ha molt més a explicar. Si vol, si hi ha algun tema que ens hem deixat, aneu-lo apuntant aquí sota i acabarem amb això. Però abans, toca una mica fer el resum de què ens ha semblat aquest episodi. Fica-li una nota, comencem per aquí. L'altre li vam ficar nota? Sí. Sí. Em sembla que li vas ficar un 8. Doncs jo aquest li ficaria un 5. Un 5? No t'ha agradat gaire? No, sí, a veure, sí, però és això, potser és que ja l'havia escoltat. L'altre sí que em va venir de nou, diguem, no l'havia escoltat, ni em sembla que el van fer també a la ràdio, però no me'l vaig mirar, i aquest sí que l'he escoltat, ja sabia de què anava, i això era molt telenovela, i molt crim això, molt crim de... per desgràcia, de televisiu, no? De sèrie de televisió. I l'he trobat fluixillo, perquè era bastant evident tot. Sí, el problema que té aquest capítol és que no hi ha morbo. I no vull ser dolent, però l'altre, hi havia un gir de guió que no t'esperaves. Aquí no. Aquí tot condueix, ja saps com acabarà. Dius, hòstia, doncs segurament en Fred aquest tenia una mà, no se'n tenia amb la nòvia d'aquest del suposat Òscar. No. Era un senyor normal, que no havia fet res, l'únic que havia fet de dolent o de bo era intentar portar bé la seva empresa, i l'altre home feia coses malament i se li va anar a l'olla i va dir, pues, et mato. Tu ho has apuntat molt bé, crec. Quan has dit lo de... que és un capítol de CSI de manual. Funciona sí. Exactament així. Sí. Mira, l'altre tenia gir sorpresa i aquest simplement passa, tal qual. L'altre era millor pilot de la segona temporada. Cert, he d'acabar de mirar quins casos es tocarà aquesta temporada. No sé si està anunciat. O sigui, teníem un infiltrat, no? Crec que sí, que teníem la llista de capítols. Però, bueno, ja ho mirarem amb calma. A mi és un capítol que m'ha semblat bé. Tampoc m'ha donat molt de joc a l'hora de tuitejar, que és el que més busco quan miro crims, però ho tolero, ho tolero. A mi el finiquito a l'inversa m'agrada molt. Poca gent ho ha pillat, eh? Ha agradat més el de pagar el tiquet de pàrquing i després anar a matar. Sí. Aquest ha agradat bastant. I què més volia comentar? Això no ho heu comentat i em sap molt de greu que siguem fans de crims, no ho hagueu comentat. Hem tingut imatges d'helicòpter i de drons. Sí. Anem augmentant pressupost. M'ha semblat fantàstic. Bueno, potser les d'helicòpter eren velles. Sí, no? Segurament. Faran algun crim sense morts a la guerra de la droga? No, però hi ha rumors de que segurament es passaran per Figueres. Perquè aquí hem tingut diversos casos interessants que ens vindria bé una mica de publicitat a la ciutat de Figueres. La veritat. Millor que no. A Figueres no li cal més publicitat. Ara que teniu patrulles ciutadanes, no cal. Per mi és un 7, sí. No, jo no dic que estigui malament, eh? I el cas jo crec que el porten bastant bé i narrativament ha sigut bastant potent. Les imatges han sigut bastant interessants. S'ha enfocat bastantes vegades, que no sé si això és gaire bo, el vessal de sang que va deixar el cadàver, sí. Que és bastant impactant. Clar, però són imatges que ja van sortir a les notícies. Sí, clar. Sí, o sigui, no veig malament que s'ensenyi, però no sé fins quin punt aporta a la narració. No aportava res, sí. Crims, temporada especial PP de València, en un futur. Que passin pel Baix Empordà, doncs, també. Home, no, però aquesta temporada... Aquesta temporada tocaria un capítol dedicat a Olot, com a cada temporada. Sí, segurament. Perquè ja sabeu... A Olot sempre passa alguna cosa. No sé si van tractar el capítol del xèrif d'Olot. No. De moment, el crims de televisió només han tractat el de l'infermer aquell, el del geriàtric. I, bueno, i Maria Àngels Feliu, que van fer l'especial. Sí, però el televisiu no. No, van fer només a la ràdio. Sí, aquella minissèrie que va ser molt interessant, per cert. A mi em va agradar bastant. Comencem a pujar d'audiència una altra vegada, o sigui que intentarem allargar uns minuts més perquè pugueu gaudir d'aquests últims minuts. Sí, com sigui, el capítol ens ha agradat, crec que ha funcionat bastant bé. Si us ha agradat, sobretot, escolteu el podcast per ampliar informació. Per internet també trobareu una mica d'informació, no molta. Aquesta temporada crec que han optat per casos una mica vells, perquè no tinguem tanta informació abans d'entrar-hi, perquè jo buscant fotos sobre el tema m'ha gustat bastant, al final no n'he tret perquè en tenia poquíssimes, i no sé si vosaltres tractareu aquest tema. A crims. No. Ai, a crims. No. A la nit més fosca, no? No ho crec. No, perquè també intentem això, quan crims fa un tema, intentem no tocar-lo. A veure, si no és un tema molt sonat, intentem no tocar-lo, perquè és un tema que ja s'ha fet, i a més,
no ens enganyem, Crims té més audiència que nosaltres. De moment. I per tant intentem que això no intentem fer una... Per desgràcia hi ha molts temes a tractar. I nosaltres ens centrem més en temes internacionals que en temes... Un cop al mes intentem fer un tema o català o espanyol, però tractem temes això de tot arreu, i Crims, sobretot a la tele, fan Crims només passats a Catalunya. Que això sembla bé, eh? És... Sí, jo trobo bé. Marcar territori. Això, si tens... si el crim dona per poquet, és un crim que no dona gaire, no hi ha gaire xitxa, diguem, però tens mitjans tècnics per fer allargar-lo, perfecte. Aquí això tens el Tron, les entrevistes, Maica Navarro, Tura Soler... Nosaltres no tenim, això. Per tant, nosaltres és... Tenim la meva secció de música, però clar... Bueno, a Tura Soler l'heu de tornar a convidar, eh? Bueno, l'heu de convidar, perquè no l'heu convidat en el teu programa en concret, sinó en altres... Crims Dop, el Baixeda no el van fer a la tele? El Baixeda quin era, de cas? No ho sé, no em sona, a veure. Gran descobriment, la nit més fosca. Ganes d'escoltar-vos. Oh, gràcies. Jo també us faig publicitat i no m'emporto res, però bueno. Dale like i subscríbete. Espero que algun dia convideu a Crims, ni que sigui un especial dia a la ràdio o una cosa així. A vegades els insultem. No era el d'escalfar el tornavís? Cert, és veritat, em mencioneu. Ah, sí. Aquell va ser un d'aquells casos que, ja sabeu que jo em dedico a tuitejar mentre miro el capítol, que sabia de què anava el capítol i em va saber molt de greu perquè es podia interpretar alguns comentaris molt malament. És lo complicat. Recordeu que nosaltres no fem paròdia dels morts, sinó que estem comentant el programa en si. Ens importa una merda, en realitat, el que va passar, sinó que nosaltres volem comentar què ens sembla Crims, perquè ens agrada Crims, no els Crims reals. Jo a en Jacint li dic que dijous comentar, que no fa res, que dijous no fas programa, comentar La Isla de las Tentaciones, però no vol. És que no, jo no puc, em sap molt de greu, segur que tens voluntaris disposats, però... Si algú vol fer una tertúlia a Twitch o on sigui de La Isla de las Tentaciones... aquí estem. Els Sánchez d'en Carles ho fan. Josep Talleda, exacte, era d'Olot també. Joder, macho. Però què passa amb Olot, amics? Olot. Espereu-me, això seria un crim en si, comentar La Isla, home. Home, no. No sé què dir-te, eh? No, home, no. Està molt bé. Per cert, en Bielbe de Luna diu que hi han de fer un cas al Baix Empordà. Dóna'ns idees. És veritat? Com a Baix Empordanès, ex-Baix Empordanès, dona'm idees. I recordeu que també hi ha un altre podcast en català bastant recomanable, que és Tacats de Sang, que... Molt xulo. Que... Molt xulo. A més, endavant. No, sisplau. No, que tracten crims, o sigui, és un programa de true crime també, però centrat només en el Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, que té molt de mèrit. Però també hi ha molt de cas, eh? Perquè, clar, la Catalunya nova, diguem... Té tela. També s'ha de dir que hi ha un dels capítols, em sembla que era el tercer o el quart, on te maten una senyora, que és un d'aquells capítols que em va impactar moltíssim. Estàs parlant de Tacats de Sang? Sí, Tacats de Sang. És una dona que va cobrar el lloguer, em sembla que era d'una finca. Sí. Aquell cas és espectacular. Tacats de Sang, el trobareu a iVoox, el porten dues noies. I... A iVoox, Spotify, sí. I... superbé, si us agrada el true crime, molt recomanable. I jo estic intentant una persona que és criminòloga que pugui participar aquí en aquest podcast comentant crims, però per temes horaris no pot participar, però pot ser que algun dia li gravem alguna entrevista o que fem un programa especial i parlem amb ella per saber quines coses són acurades de crims, que sabem que segur, però que ens doni més detalls per aprofundir en realment crims, fins quin punt tot el que veiem és peliculero, ens doni una mica els tempos, si és real, que estiguen tant, no sé què, i ens doni tots els detalls. Bé, volem, no? Volem tenir a Marta Canyigaral en directe. Exacte. Aquí. Que a més és autora d'una novel·la negra ambientada a Girona, també molt recomanable, que ja us ho boníssima, vaig comentar. Boníssima. O sigui que... Digues. No, dic que és una novel·la, més una novel·la curta i molt xula. I la trobeu a Amazon mateix. La podeu comprar a la llibreria al costat, sí. Però si no sou de Girona o el gironès, us recomanem que la podeu comprar digitalment a través d'Amazon. Bé, hem arribat a l'hora que és d'anar acabant. Moltíssimes gràcies, perquè hem tingut una audiència realment espectacular.
Moltes gràcies per començar-me a seguir. Moltes gràcies pels comentaris. Moltes gràcies, Xavi Gorro. A tu. I la setmana que ve, recordeu que dilluns que ve a les 11 tornem a estar aquí per comentar crims. Demà, si passeu per aquí a les 10, el Quina Nit, divendres a les 10, si us passeu per aquí, Retro Gaming. I el dissabte comença un nou programa dedicat a llegir en directe els llibres de Escull la teva aventura amb Jaume Fibla i Víctor Castillo. O sigui que cada dia teniu programació. Passeu pel meu Twitter i Facebook i trobareu tota la graella. És tot, he d'anar a tirar els crèdits finals, que els tinc per aquí preparats. Si el trobo, és aquest. Seguit, queda el teu canal. Com heu dit, la novel·la Quatre nombres, o Quarto nombre. Ara sí, bona nit, amics, porteu-vos bé. Adéu.